El TTIP és el Tractat de Lliure Comerç d'Inversions que s'està negociant a hores d'ara entre la Unió Europea i els Estats Units. És un tractat que va molt més enllà d'un simple tractat de comerç internacional amb la intenció d'abaixar els aranzels, sinó que ja hi ha la voluntat expressa de la Comissió Europea quan va publicar el seu mandat d'eliminar totes les barreres comercials que hi ha actualment entre dues parts. Però clar, quan parlem de barreres, estem parlant de normatives, lleis i normes que defensen els drets de ciutadans i ciutadanes i el medi ambient. Com a exemples, tenim, per exemple, el reglament de substàncies químiques de la Unió Europea, que prohibeix la utilització de 1.300 químics en cosmètics, mentre que als Estats Units només en prohibeix 11. En aquest cas, harmonitzar normatives seria realment perjudicial per la salut. A més, el TTIP té un capítol de protecció de les inversions, pel qual es crearien uns tribunals d'arbitratge privats pels quals només les multinacionals i multinacionals que tinguin molts diners podrien demandar als estats. I els podrien demandar gairebé per qualsevol raó, és a dir, qualsevol nova normativa, legislació que l'empresa que cregués que disminueix els seus beneficis. És el que es diu poder demandar per al lucre cessant. És a dir, jo crec que guanyaré menys diners amb aquesta normativa i porto a aquest estat a uns tribunals que es formen ad hoc amb advocats corporatius. És a dir, que fins i tot es poden donar casos de conflictes d'interessos. És a dir, un advocat que ha defensat o ha treballat durant molt temps en una transnacional es podria veure defensant un estat, la qual cosa doncs, sempre aniria en detriment de la sobirania de la ciutadania. No? Però tot això es pagaria amb fons públics. No? Estem parlant d'uns uns litigis que només per accedir-hi ja les dues parts han de posar 8 milions d'euros i les costes dels litigis estan rondant els 1.000 dòlars l'hora. Aquests capítols de protecció d'inversions no són nous, estan a molts altres tractats de lliure comerç que ja estan vigents avui en dia al món. Ja, en total, el món ja té una història de 600 demandes d'aquestes. Per exemple, Alemanya està actualment demandada per una empresa sueca, Vattenfall, per voler abandonar l'energia nuclear. Això s'està dient clarament que amb aquest tipus de tractat la ciutadania no té el dret, la possibilitat de poder decidir democràticament, sobiranament, sobre el seu model energètic. Moltes associacions com SF portem molt temps denunciant els tractats de lliure comerç, com el Tractat de la Unió Europea amb Perú i amb Colòmbia, en els que hem participat activament, perquè considerem que van en detriment dels drets de la ciutadania i de la protecció del medi ambient. El TTIP ha sigut el toc d'alerta per la societat europea i això ha fet que s'hi sumin moltes altres associacions, a part d'ONGs, doncs a la campanya comptem amb els principals sindicats, alguns partits polítics i moviments polítics, associacions de dones i feministes, associacions de pagesos, ecologistes, una gran varietat d'organitzacions, organitzacions per la defensa de la salut pública, etc. Totes aquestes associacions ens hem vist amb la necessitat d'ajuntar-nos sota una mateixa campanya, la campanya No al TTIP, per frenar el TTIP, ja que és un tractat de gran abast en el que s'afecta cadascun dels aspectes de les nostres vides i d'aquí la gran varietat de les associacions que hi trobem. La campanya, primer de tot, volem que es doni a conèixer aquestes negociacions, que la ciutadania estigui informada. Per tant, estem realitzant una tasca de sensibilització,
formació i informació cap a la ciutadania. Estem reclamant transparència a les diverses institucions polítiques de diferents nivells, local, regional, estatal i europea, perquè el TTIP s'està negociant amb molt de secretisme. De fet, sabem per actes que s'han recollit d'aquestes reunions que el 90% de les reunions estan participant lobbies i, en canvi, la representació de la societat civil, sindicats, organitzacions de consum o ONGs és minoritària. Demanem, sobretot, que es tregui, que de cap manera s'aprovi una clàusula de protecció d'inversions, perquè va en detriment de les vies jurídiques que ja tenim públiques nacionals en les quals confiem plenament, i és donar-li una via d'accés privilegiada a les multinacionals. I sobretot ens preocupa la voluntat de la Unió Europea d'obrir nous mercats en els quals estan inclosos els serveis públics. Per exemple, tenim ja els documents negociats i finalitzats del Tractat de Lliure Comerç entre la Unió Europea i Canadà, el CETA, en el qual no es protegeix l'aigua com a servei públic. Només es fa esment de que l'aigua, en el seu estat natural, queda fora dels acords comercials que estan expressats al CETA, però no protegeix els diferents usos, com l'aigua potable, el rec o el sanejament, d'aquests acords comercials. I, per tant, obre una porta a la mercantilització de l'aigua. La campanya No al TTIP té diversos fronts oberts. Per una banda, tenim accions al carrer amb les quals volem fer una denúncia pública sobre aquests tractats. Tenim una part de sensibilització, formació i informació a la gent, per la qual fem xerrades, anem a centres cívics, a instituts, allà on calgui que la gent vulgui més informació i saber de què va això del TTIP. També estem tenint una campanya d'incidència política molt forta amb les institucions polítiques a diferents nivells. Per exemple, a nivell municipal, cadascun dels nodes de la campanya proposa als seus representants polítics de presentar una moció en el seu municipi en contra del TTIP, el CETA i el TISA. Actualment ja hi ha més de 1.500 ciutats a Europa que han aprovat aquesta moció, i el següent pas seria crear una aliança en aquests municipis i que trobin la manera de fer incidència política a estàncies més elevades, no? A nivell nacional i a nivell europeu. Volem que a l'Estat, per garantir la participació democràtica de la ciutadania, aprovi que abans d'aprovar aquest tractat es faci un referèndum on la ciutadania pugui expressar la seva veu i la seva decisió. Com a SF participem activament a la campanya, anem a totes les assemblees que podem, participem de les decisions que es prenen, del tipus d'accions que volem fer, participem també de decidir les estratègies, no? De com arribem a sectors que encara no estan mobilitzats, no? Com poden ser les pimes o poden ser col·legis professionals. Volem arribar a cadascun dels sectors de la societat, que són molts, i a vegades és veritat que com a associacions utilitzem un llenguatge molt propi nostre, però que no arribem a segons quins sectors professionals o econòmics.